Sanitat notifica 16.000 nous casos de coronavirus arreu de l'estat des de divendres. Baixa la mitjana d'edat, que ara se situa entorn dels 36 i 37 anys. Ahir es van registrar 1.833 casos de contagis, dada que eleva a 358.082 els casos totals des de l'inici de la pandèmia. A més, en els darrers 7 dies han mort 54 persones, 28.646 des de que va començar la pandèmia. Són xifres bones, nos gustaría estar en xifres mucho más bajas. De hecho, es lo que ha comentado en la otra parte, tenemos un incremento progresivo, suave, mucho más moderado o mucho más fácil de controlar que en otros periodos, con características diferentes, pero tenemos un incremento de casos. Aragó, Madrid, Catalunya i País Basc concentren més de la meitat dels nous casos. El Besòs avui ha començat el cribatge a 1.200 veïns de la localitat. Proves massives també a Madrid, on a 6.000 veïnats de Carabanchels es realitzen proves PCR. A Euskadi, el govern basc ha declarat l'emergència sanitària. En suma, en les darreres setmanes, més de 3.200 contagis. La nova norma permet a l'endecari assumir la gestió de la crisi sanitària. Andalusia, Galícia, Cantàbria i Castellalleó s'uneixen avui vespre a La Rioja i Múrcia amb l'entrada en vigor de mesures per fer front als brots. Amb tot, Sanitat estima que ara es detecten gairebé el 70% dels casos de contagi.